De les llibreries a l'escenari. La novel·la de Carme Riera, Les darreres paraules, tindrà una versió teatral que a partir de l'octubre pujarà a la sala gran del Teatre Principal de Palma. El llibre són unes suposades memòries que hauria dictat l'arxiduc Lluís Salvador abans de morir. Ficció i realitat es barregen en aquell llibre, guardonat amb el Premi BBVA Sant Joan 2016 de Literatura Catalana. A aquest personatge li donarà vida l'actor Andreu Benito sota les ordres escèniques de Rafael Duran, director, entre d'altres, de la reeixida adaptació de Mort de dama de Llorenç Villalonga. Aquesta, però, no serà l'única obra que estrenarà el Principal d'un autor mallorquí. José Carlos Llop està preparant el seu primer test teatral, que serà estrenat també la temporada que ve. Serà un monòleg sobre Catalina Omà, la pagesa mallorquina que esdevingué encarregada de s'estaca i mantingué una estreta relació amb l'arxiduc Lluís Salvador. A mi Déu no m'ha cridat pel món del teatre, però en fi, un monòleg és una cosa que a moltes novel·les meves hi ha monòlegs i en fi, però ho he pensat en sentit teatral, és a dir, que ben que tal surt. Rafael Lladó dirigirà aquesta obra que s'estrenarà a la Sala Petita i que estarà protagonitzada per l'actriu Catalina Solivelles.